Benvolguts amics, iniciem un nou programa d'un repàs a la història de Ràdio Crítica. Avui tenim un convidat molt especial que estimem molt, és el Manel Capdevila, que ha vingut expressament d'Arenys de Mar als nostres estudis de Barcelona. Gràcies. Benvingut, Manel. El Manel és historiador, és investigador de l'Institut Nova Història, però en els seus temps joves es va dedicar a ser enginyer de sistemes, és a dir, que té una vida molt polifacètica. També amb nosaltres estan els nostres col·laboradors habituals, en Jordi Fiter, la Carme Calvell, la Lluïsa Sorroca i el Daniel Balló, un servidor, que està aquí amb tots vosaltres. Hola a tots. Hola. Hola, bona tarda. Bé, la idea d'avui és parlar de la pólvora. La pólvora és un element que considerem important dintre la història de Catalunya, perquè segons els estudis que ha fet en Manel Capdevila, podríem ser el primer poble occidental que la va utilitzar, o un dels primers. I això és el que volem que ens expliqui avui en aquest programa i la influència que va tindre la pólvora amb les conquestes que van fer els catalans. Aleshores, si et sembla, Manel, podem començar amb la pregunta de què es necessita per fer pólvora i quin creus que va ser l'origen d'aquest material que és tan important per les guerres? Bé, estic casat amb una la meva dona xinesa, o sigui, com digui que no la van inventar els xinesos, avui no soc ni etcètera, etcètera, etcètera. Bueno, aviam, tinc uns 200 llibres, 200 tractats sobre la pólvora. Si n'hi ha un que digui que la van inventar els xinesos, des del segle XIX fins avui, avui comença ja a ser una cosa bastant acceptada. Però ni un acceptava els xinesos com a inventors de la pólvora. Una cosa bestial, o sigui, que tu pensis que tots els grans tècnics científics la pólvora es comença a estudiar a partir de, diguem, el segle XVIII, segle XIX, no? Encara que es feia servir des de... Amb nosaltres, concretament, la primera notícia de la pólvora la teníem en el llibre de Jaume, de Pere el del Punyalet, de Pere el Cerimoniós. Hi ha la història seva que explica que la nostra nau disparà una bombarda contra la nau de Pere el Cruel, contra la nau de Castella, ferint lo Castella, de la nau de Castella, tal i qual, i el rei Pere el Cruel va haver de fotre el camp. I això era 1359. Això ho sé des de que tenia 16 o 17 anys, o sigui que aquí ja vaig començar. Però vaig començar als 9 anys perquè vinc d'una família de caçadors i jo he nascut pràcticament amb l'olor de la pólvora. Els meus avis paterns, els meus avis materns, el meu avi matern durant la guerra era del sometent, havia amagat unes armes durant la guerra que les va fer servir. Jo vaig disparar amb una escopeta Remington quan tenia 9 anys a l'hora de casa. En aquella època agafaves i podies disparar i ningú et venia a dir què havia passat, no? Llavors, oficialment la pólvora la inventen els xinesos, dius? Sí, jo he arribat a... A veure, hi ha un... Vaig fer un article sobre la pólvora que el vaig posar a la web el 2004 i em va venir un senyor que estava fent la història de la pólvora però a nivell científic, el senyor José María Dorado, és de la International Astronautical Society i em truca, diu: oiga, perdone, dice, yo soy de Madrid pero quiero mucho a los catalanes, la va presentar com una miqueta, va fer molta gràcia. Dice: he participado en la enciclopèdia catalana en todo el tema de pólvora, de cohetes, i era el jefe del projecte de satèl·lits espanyol, Robledo Chavela i tal, no? Y digo: no, he visto su artículo sobre la pólvora, me interesa mucho porque tengo unos amigos ingenieros, un tal Sancho y un altre, que van presentar en dos simposis d'aquests internacionals que fan la IA el tema de la pólvora en l'època de Jaume I. Aquí jo hi havia arribat a través de llibres francesos que parlaven que en el setge de València hi havia hagut l'ús de la pólvora. Llavors, aquests tios, el Sancho i l'altre, van fer uns papers que els van presentar a nivell internacional i estan més o menys reconeguts, vull dir, d'aquí anar-ho durant va costar una miqueta perquè jo em vaig agafar el llibre dels fets. Bueno, de fet, vaig fer la conferència, és una cosa curiosa, i va haver un tio amb una cara de... com de...
hindú, saps aquells hindús que hipnotitzen, de fakir hindú, que és un que coneixen tota la gent, és conegut d'en Lluís Botines, tota la grupeta, però s'ha barallat amb tot, saps? És un, no recordo el seu nom. Em ve i m'ensenya una fotografia. No, no, però és un, a veure, em va fer un gran favor, perquè en aquell moment no ho sabíem. I m'ensenya un capitell amb uns xinesos. Dic, ostres, diu, saps que la meva dona és xinesa i per això, després de fer la conferència de la pólvora, m'ensenyes d'aquest xinès. Diu, no, dius que això no és Xina. Diu, això és Ripoll. Dic, no fotis Ripoll, no pot ser Ripoll si són xinesos. Ripoll, en la part dreta del claustre de Ripoll, i se sap que això va ser fet al segle XIII i va ser fet construir per ordre de Jaume I. O sigui que hi ha alguns ambaixadors en l'època de Jaume I, llavors van mirar el llibre dels fets i em sembla que va ser un de la colla. En aquell moment ens deien Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya, i a les mans se'n va met, diu, ja he trobat el tros, tu, porta el tros on hi ha aquest ambaixador que envia Jaume I, que en Jordi l'identifica que podria ser el Marco Polo català, diguem, no? Sí, sobre Marco Polo un dia també farem un programa, perquè hi ha qui defensa que Marco Polo en realitat no va ser qui ens diuen que és. Sí, no, però tot ve d'aquest punt, o sigui, el punt d'inflexió, el punt d'inici de tot aquest tema va ser aquest tio que m'ensenya els capitells. Diu, busco perquè hi ha uns ambaixadors que van ser enviats per al Gran Ca en l'acord de Jaume I, ho busquem en el llibre dels fets, ho troba l'Armand Sant Mamet, jo sempre esmento les fonts, no ho sabíem fins aquell dia, això era l'any 2004, el simposi de l'any 2004, podeu veure, està gravat. El simposi de l'Institut Nova Història. No, el simposi de Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya en aquell moment. No. El simposi d'Arenys de Munt, que s'ha fet primer al Centre d'Estudis Colombins, després Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya i després Institut Nova Història. Ha passat tres amos, però sempre hi ha hagut en Jordi a darrere d'aquest simposi. Però en aquest simposi que jo vaig fer aquesta conferència sobre la pólvora, que després us la desgranaré, però el problema és que en aquell moment jo no tenia els coneixements que amb 14 anys he anat acumulant una quantitat de coneixements que no tenia en aquell moment. O sigui, llavors, d'alguna manera, aquest Gran Ca amb Jaume I seria un dels primers contactes, i potser aquí va haver-hi aquest traspàs de coneixements de la pólvora. Bueno, no? Jo el tinc a la conferència, ho vaig ensenyar en la següent conferència, que la van fer a Ripoll, precisament amb en Jordi Salat, ens va presentar tota la gent de Ripoll, i van fer una conferència sobre aquesta, que tinc el meu nano allà amb 7 anys fent borilles en la pel·lícula que està. En aquella època les pel·lícules les carregava la Cristina, la nòvia d'en Jordi Mas. Jordi Mas va filmar tot el que tenim en baixa qualitat, però que ho tenim des del 2004 filmat, i la Cristina ho posava, que la Cristina és una investigadora de nassos, ens ha portat, entre altres coses, me'n vaig de la pólvora, però el manuscrit de Leonardo da Vinci el va trobar la Cristina, quan ja s'havia separat d'en Jordi i tal, però bueno, hem seguit en contacte i tenim una cosa que es diu Histocat a YouTube, que és de la Cristina. Hi ha més de 100 vídeos d'en Jordi de totes les conferències que van fer en aquella època. Quan dius en Jordi, vols dir en Jordi Bilbeny? En Jordi Bilbeny, sí. Bueno, és molt important, perquè a partir d'aquest personatge en Jordi comença a pensar que en Marco Polo podria ser que no fos en Marco Polo, sinó que podria ser aquest ambaixador. O sigui, són dues coincidències, dos personatges que tenen el mateix perfil. El que passa que en el llibre de Marco Polo hi ha tres coses molt greus. No es parla de la pólvora, no es parla dels espagueti, ni dels ravioli, ni de tot, de la pasta xinesa, que ens va venir de Xina a Nàpols i de Nàpols a la resta del món, però és evident, els xinesos ho tenen molt abans que nosaltres. I la Gran Muralla, per exemple, la Gran Muralla o el Gran Canal, que són dues obres fantàstiques que existien a l'època del Marco Polo no els esmenta, o sigui que és estrany. Potser no hi va anar, la Xina. Bueno, sí, és que el Gran Ca, els mongols comencen a Mongòlia, envaeixen tota la Xina, se'n van cap a la Índia. O sigui, quan arribes al Taj Mahal, el famós Taj Mahal, que aquí també hi havia pólvora, perquè des de que els mongols enganxen els xinesos, fan servir pólvora en totes les seves conquestes, fan servir l'altre invent xinès, que és l'estrep. O sigui, el gran, això abans us ho volia explicar, el gran invent els romans tenien cavalls, però anaven amb els collons sentats sobre els cavalls, no poden lluitar. Tu sentat a sobre el d'allò, és impossible
quan et poses dret a sobre els estreps és com si estiguessis dret però amb l'alçada del cavall. L'estrep va conquerir Àsia i la van conquerir els mongols amb un estrep que es diu que va ser un invent xinès, però mongol o xinès per mi els ulls estan igual, o sigui que no, és molt difícil separar quan comença un i quan acaba l'altre. Aquesta pólvora van conquerint tots els llocs per on van passant i tot el nord de la Índia és mongol. Quan tu veus el famós Taj Mahal, tu et penses, ostres, aquest tio és moro perquè és mongol. Sí. Era un babú d'aquests que tenen diferents noms i tal, en el de la Índia, però el que passa que els àrabs, a partir de la Hegra, comencen a avançar cap a Orient i arriben a convertir els mongols. Hi ha part dels mongols que són musulmans, o sigui que és musulmà però mongol, el Taj Mahal, eh? O sigui, és una... serien de raça mongola però de religió musulmana. De religió musulmana, exacte. Bueno, que aquest problema, i a la meva dona, no, els xinesos oficials, ella és funcionària del govern xinès, no poden veure els moros, però és que els tenen a tota la frontera, amb el d'allò tenen aquests que estan fent exterminis i coses, eh? Vull dir, jo aquí no m'hi poso, però vull dir, és els musulmans xinesos, o sigui, xinesos, no els llegis, i musulmans. Tu. Sí, és veritat. Hi ha una part de la Xina que és musulmana, sí. Sí, bueno, hi ha. I igual que n'hi ha una altra, bueno... De la Índia, una part molt... Bueno, sí, bueno, de fet, la Índia, el que va fer els anglesos, quan es van separar, van dir, escolta, ens n'anem, però el separem Pakistan i Pakistan. O és Pakistan, aquests són musulmans, i els hindús estan al mig. Però és clar, hi havia els sikhs, que de fet són musulmans però no segueixen la religió de Mahoma al 100%. És clar, aquí aquests es van quedar al mig i, bueno, anem de cara al fet. De fet, a la Índia... La pólvora va fer aquest recorregut, no? Que seria de l'Orient extrem, passant per la Índia, va acabar arribant, imaginem que potser per Pèrsia i la part més del nord d'Àfrica, o creus que va agafar la ruta de dalt? Mira, et diré una cosa, només aquest amic meu, el José María Dorado, diu que els àrabs tenien pólvora, els que quan van arribar àrabs, que aquí ja no són àrabs, són del nord d'Àfrica, no és ben... Àrabs és d'Aràbia, no? Els sarraïns, jo els hi diria sarraïns. Sí, sí, la paraula sarraïa és la paraula més correcta, tens raó. Bé, doncs, diu que ells la tenien, no, segur que la tenien, però amb quines armes feien servir la pólvora? Aquí és on hi ha la gran diferència. O sigui, el moment en què es fan servir uns canons amb unes pedres de quasi un metre de diàmetre, és per tirar els murs de Constantinople a terra. I això ho fan uns que són uns derivats dels mongols, que són els turcos abbasíes, els omeies, els turcs que van conquerir el 1430 escaig Constantinople, feien servir una pólvora, però ja et dic, podien unes pedres d'un metre de diàmetre, eh? Vull dir, és bestial. Sí, ho van fer servir com a detonant, no? com a bomba. Sí, per tirar les muralles de terra, tenint unes pedres... Com a dinamita. No, com a projectil. Projectaven unes pedres a 50 metres, però unes pedres que... Les pedres de pólvora que es quedaven... No, pedres de pedra. Clar. És a dir, no s'acostaven i posaven la pólvora, sinó que des de lluny enviaven unes pedres però impactaven contra la muralla. Però d'un calibre impressionant. Has d'entendre que la pólvora, el que passa és que quan combusteix genera gasos amb un volum 400 vegades més gran que l'inicial. I això té una capacitat d'expansió qualsevol projectil, i segurament pots tirar una pedra, com pots tirar una bala, com pots tirar el que sigui. I una altra cosa és la dinamita, que allà el que estàs trencant és molt diferent. És un poder explosiu molt més elevat, eh? Vull dir, aquí ja no té res a veure amb una ona expansiva. La pólvora, ja et dic, sabem que el 1451 tiren les muralles de... Abans què es feia? Jo vaig fer la milia Zapador Minador Valeroso. No, això és la funció. No, sí, bueno, però per tirar una muralla a terra es cavava una mina a sota de la muralla, es anaven entablillant, i quan tenies tota la muralla ja feta, s'hi fotia foc, i és clar, l'entablillat queia i queia la muralla a terra. Aquesta era, el zapador era, a part que podia fer trinxeres en la guerra de les trinxeres, però per entrar en una ciutat, des de l'època dels creuats, eh? Això és el mètode habitual que hi havia.
el Saladí tira el carc dels cavallers d'Israel, on estaven els templers i Sant Joan de Jerusalem, tota aquesta gent, els hi tiren amb aquest sistema que van un d'allò sota de la muralla fent foc, la muralla caia i llavors podien entrar. I en el moment que arriba l'explosió de la pólvora, ho van tirant pedres i no han de posar-se sota a sotscavar la muralla. Vull dir, aquesta és la gran... Però ja et dic, de la pólvora ja cal fer dues diferenciacions. Amb quines armes es fa servir la pólvora? Perquè la pólvora feta servir pels xinesos es feia servir amb una cosa que en època dels ibers ja es feia servir, la falarica. La falarica era una llança que portava unes coses que s'encenien i es llançaven a distància, no? Les fletxes que feien servir els xinesos, la seva primera arma de pólvora era un coet. Era un coet que tirava unes llances que eren autopropulsades, o sigui, era un míssil, quasi. Sí, però tiraven amb arc i fletxa. No, el tiraven un... A veure, tu has vist els coets que tires per Sant Joan? Sí. Però jo amb una punta de fletxa, i jo te'l podia anar a anava, arribava a 100 i escaig de metres, i aquesta és una pólvora que, segons la barreja, la fórmula magistral és, posem, ara no me la sé de memòria, però és 3, 4, 5, la proporció entre sal, nitre, carbó i fòsfor. Si tu no la fas amb aquesta proporció, no explota. El que fa és la d'un coet, o sigui, la proporció de la pólvora propulsora no és la mateixa que la pólvora explosiva. De fet, amb un coet hi ha una part propulsora amb aquesta pólvora amb un baix contingut de sal nitre, i en la part de la punta té la proporció explosiva. Per tant, el sal nitre és un element important que a més es troba a Catalunya, no? Sí, bueno, el que vaig trobar és, he anat mirant obres d'aquestes, hi ha un precursor de la pólvora, és el foc grec, però el foc grec, encara que no sabem exactament la fórmula, perquè els bizantins ho van guardar en secret, l'exèrcit romà d'Orient, que resulta que no es deia Bizantium, vull dir, això de Bizantium ho diem ara, vull dir, com es deia? Romania, no? Era Roma, era l'imperi romà, i de fet tots els que surten d'aquest imperi de Romania és Bulgària, la futura Rússia, a Sant Cirilo i Sant Demoti d'Alexandria, són d'Alexandria, Cirili i Demoti volen convertir en la religió cristiana ortodoxa a tots els eslaus, que són els esclaus eslaus, i els hi fan un alfabet a la seva mida, fan, bueno, doncs mira, aquest so, farem això, i fan servir les seves lletres gregues, o sigui que a partir d'un cert moment, a partir de Constantí o Brai, tota la cultura romana passa a ser cultura grega, perquè fan servir la cultura grega que ja els hi venia de l'època de quan es crea Alexandria. Alexandre Magne li crea el seu pare per al seu fill, i de fet Alexandre Magne neix a Alexandria. El que passa que tot això és assimilant el que era l'antic Egipte, conquereixen els grecs, conquereixen Egipte, i bueno, ja tot allò passa a ser formar part de l'imperi helènic, que 300 anys més tard caurà en poder dels romans. De fet, els romans assimilen aquesta cultura. Amb això que ens has explicat de les explosions a Constantinople, ja ens estàs dient que d'alguna manera la pólvora va passar per dalt. Què té sentit? Va passar per Romania i potser devia arribar fins aquí. Vull dir que potser no va agafar la ruta del sud. Ho dic perquè clar, el Pakistan, que precisament és d'on sembla que ve, allà hi ha el rom, que són els... Els roms són els cristians. Els roms gitanos, que després potser van arribar aquí i van fundar Romania. Saps una cosa curiosa? Els àrabs, els sarraïns, en els cristians ens deien roms. Roms. Ah, és veritat, també. És una de les paraules que es fan servir. És que Turquia, de fet, bueno, aquests mamelucs o aquest imperi està a cavall entre el sud del Mediterrani i el nord. Bueno, lo que és seguríssim és que hi ha la ruta de les caravanes, que n'hi ha 3 o 4, les dibuixa en el mapa l'Atlas català en cresques, i es veuen aquestes rutes. Una és la ruta de la seda, que és famosíssima, n'hi ha una altra per mar, que en Marco Polo, de fet, i va per terra i torna per mar, en aquest viatge o imaginari o real, però és que en Montserrat hi ha un Montserrat que va fins a la falda de l'Himàlaia, i és un franciscà català i va al segle XIII-XIV. Vull dir que
a part del meu tocaio d'en Mandevila. Mandevila, cap de vila, eh? Bueno, lo bo és que el llibre de les, del viatge famós aquest de, sembla que és de les Meravelles o un nom així que li posa en Mandevila, hi ha un original que se'n conserva en 13 pàgines i estan en català. Anem a una cosa, anem a l'etimologia de la paraula pólvora. Pólvora. Perquè aquí tenim, potser podem trobar, no? Aviam, com ho arrencaria això? En tots els idiomes. En tots els idiomes, sí. Com es diu pólvora en francès? Poudre. Què vol dir poudre? Los polvos. Eh? En anglès, com es diu pólvora en anglès? Powder. Què és powder? Els polvos, o sigui, tu agafes una cosa, la matxagues amb un morter i allò és un powder, però el gunpowder, el powder explosiu per antonomàcia, li diuen els polvos. En català van tenir un dubte i, de fet, tinc en el Coromines, explica que amb en Pompeu Farra es van estar cartejant, escolta, és que no pot ser que diguem los polvos, perquè en consens del segle XX, les pólvores popularment es deien polvos en català. Diu, no pot ser polvos, no pot ser, perquè això és una paraula que és castellana i tal. I un dia en Coromines, que vivia a Pineda, jo vaig estar a casa seva de petit i tal, amb el Joan Maria Pons Gurí, ho he trobat un document del segle XII que es parla de les pólvores de les dones. O sigui, les dones romanes ja es posaven tot un segle IV, segle XII, aquí hi ha un salt de 800 anys també, però tu hauràs vist alguna pel·lícula que estan ben maquillades i es posaven unes pólvores blanques a tota la cara, no? Vull dir, això ho feien les xineses també, i sí. El Japó encara es fa ara. Vull dir que això pot venir ben bé de l'Orient, compte. Sí, bueno, però... O haver-ho importat nosaltres. Sí, en aquí... Estem parlant de la paraula pólvora respecte a l'arma de foc. Sí. No. Però primer vull explicar... La paraula és... Primer, los polvos, que en català al segle XII en Coromines va trobar una referència de les pólvores de les dones. Sí. Llavors, en tots els idiomes la pólvora explosiva té el nom de los polvos. Uh-huh. I en castellà los polvos són los polvos, però la pólvora explosiva no es diu polvos, fan servir la paraula catalana, entens? O sigui, sí, pólvora. Fan servir les pólvores, que és una paraula que és catalana, i no està en cap escrit. Passa el mateix que amb l'ampolleta. L'ampolleta apareix en els escrits d'en Colom, i és una paraula que és catalana. Jo em vaig barallar amb els del Termcat i tot això, perquè no apareixia l'ampolleta com a rellotge de sorra. No l'acceptaven, no em van esborrar un article de Wikipedia perquè feia servir la paraula ampolleta. Diu, ampolleta és una petita ampolla per posar les essències en la... en la cuina o en la per medicines o la farmaciola, però no com una ampolleta, que és la que feia servir en Colom. Hemos navegado 20 ampolletes. 20 ampolletes volia dir 20 vegades mitja hora, perquè feia servir ampolletes de mitja hora. Aquestes paraules que han anat a parar, jo tinc tota una sèrie de paraules que no estan acceptades encara en l'acadèmia, en el Termcat. Una d'elles que em va encantar, a Palma hi havia una discoteca quan jo anava a la plaça Gomila, que es deia Socaire. Socaire, que sona tan català, però Socaire és que és catalana, no existeix en català, perquè el senyor Coromines i el senyor Pompeu Fabra no se'ls hi va acudir. I en castellà tenen una paraula que es diu Socaire. Nosaltres el que tenim és supluig. Què vol dir Socaire? Està protegit de l'aire. Què vol dir supluig? Està protegit de la pluja. És evident que Socaire i Subluts són complementaris. I n'hi ha un altre, que també el senyor Grumines no sempre l'han separat, que és... hi ha un gran investigador de la història nàutica catalana, que és el... com es diu? L'autor de la Marina Catalana. És un llibre vermell, molt maco, que jo me'l vaig comprar quan va sortir, que és l'Arcadi García Sanz. És valencià, és un advocat valencià, i diu, Barlovento ve del català Parlovent. Segur, és que no pot venir de cap altre lloc. I en canvi nosaltres fem servir la paraula sobrevent, que segur que sí, és que sembla que hi hagi com una intenció, no?, d'amagar les paraules catalanes. En tot cas, pólvora queda clar que... Pólvora és una paraula totalment catalana, i en castellà no la fan servir per la pólvora explosiva fins al segle XV. Llavors, i nosaltres feia 100 anys ja com a mínim que l'estaven fent servir. Si aquest element, la pólvora, al final, per la via que fos provinent de l'Àsia, acaba a les nostres mans, això va ser aquell factor que ens va fer
poder controlar el Mediterrani? Sí, aviam, això és evident. Jo, tots aquests llibres, aquests 200 llibres que tinc referenciats i tal, d'historiadors del segle XIX i tal, la pólvora va venir, els canons, la bombarda, va venir de les repúbliques italianes. I escolta, dic, qui va acabar conquerint les repúbliques italianes? Ells a nosaltres o nosaltres amb elles? I que vam ser nosaltres que vam conquerir? Doncs em sembla que si l'arma, la pólvora, és una arma decisiva, va ser decisiva a tot arreu, ho havíem de tenir, aquesta tecnologia l'havíem de tenir abans nosaltres. Si no ens haguessin envaït ells en l'altre. És que és evident, vam estar en guerra amb Gènova. Bueno, aquí hi ha una república que també havia de tenir pólvora i que és la primera que té una referència d'una ampolleta, que és Pisa. Pisa era una república marinera impressionant. Tu ara, avui dia vas al mapa, no hi és, no existeix. Ha sigut reabsorbida i no us explico aquesta guerra perquè és una guerra que dura quasi 100 anys, però sí que us ho... els cors de Nabucco, quan canten els cors de Nabucco, la independència d'Itàlia respecte als austríacs, fan referència a en Ferruccio, que és el tio que manava a Florència en el moment que Carles V hi posa setge per acabar amb la Santa Lliga amb el papa Soleiman el Magnífic i Francesc I. I a partir d'aquell moment es comença la conquesta de Pisa i s'assimila a la Toscana. Avui dia la Pisa està dintre de la Toscana. I la Toscana era un petit ducat que tenia només l'Arno, que arribava fins a Livorno, que era el port de... però tota la resta era Pisa, era una república importantíssima. Hi havia dues repúbliques marineres al voltant de Florència que han desaparegut. Una és, no me'n recordo el nom, està a l'altre costat de l'Arno, i Pisa és la gran república que ha desaparegut, ha passat a formar part de la Toscana. Això és un altre d'allò, i el que m'agrada és posar les diapositives amb la conquesta del setge de Florència, que totes les tropes que estan envoltant Florència són senyores catalanes. Vull dir, aquest és bastant... Bueno, els catalans portem nosaltres la pólvora a Itàlia, que és el que estan la portem nosaltres de dues formes, amb canons i amb el primer canó que es va portar és del segle XIV segurament, i se li diu, totes les armes de pólvora es comparen amb les armes de torsió i de contrapès que hi havia des de l'època dels romans, les catapultes. Hi ha 50 tipus de catapultes, catapulta petita, catapulta grossa, i el fonèbol, que parla del fonèbol el Jaume I en el llibre dels fets, doncs... que deu venir de Fona. Sí, bueno, exacte, és una fona, però una fona amb unes pedres grosses així, amb un contrapès que llançava les pedres contra les muralles dels murs de les ciutats. Tots agafen noms de màquines de torsió o de contrapès antigues, del que es deia tormentària, ars tormentària, en l'època d'allò, eren totes les màquines de setge. Doncs cada un agafa un nom d'aquests, per exemple, el trabuc. Ja que sembla que el trabuc sigui una cosa que porten els trabucaires, no? El trabuc era una catapulta que trabucava pedres. L'espingarda, allò que porten els moros i tal, i es fa servir, la fem servir nosaltres, una espingarda amb pólvora. L'espingarda era una altra catapulta, un altre tipus de catapulta. L'artilleria. És que l'artilleria sembla que sigui una cosa de pólvora. No, l'artilleria era totes les arts que es portaven en època de Jaume I per fer totes aquestes catapultes, pas Sant Martins, passa volants. Hi ha 50 noms que tots es posa el seu equivalent en pólvora. I un d'ells, el més important, la bombarda, que la bombarda ve de bombós, del soroll que feia la bombarda. I anem amb les bombardes ja tot el segle XIV. Aviam, la bombarda, en principi, se li deia arc de tro, perquè l'arc podia tirar una pedra, i si tu agafaves els arcs de tros eren uns canonets de mà que portaven els soldats en una certa època, i és com això que tiren els focs d'artifici, allò que ja, veureu que hi ha uns canonets així que tenen uns 10 centímetres de diàmetre, i és clar, això fotia un tro que li deien arc, però arc, perquè tirava, llançava coses, el que abans es feia amb un arc, i era arc però amb tro, arc de tro o arc ab tro. Llavors arribem a l'arc cabús, que és el que els catalans guanyem a Itàlia en les guerres de Nàpols amb el gran capità, no? Aquí sempre poso lo de ara ve Nadal, farem xerinola, no? Com pot ser que el gran capità en castellano conquiste
L'última batalla de la conquesta de Nàpols de Ferran el Catòlic és la batalla de Cerignola, és la que va difuminar tot el... Nàpols va passar a ser de Ferran el Catòlic. Escolta, nosaltres al cap de 500 anys encara, per fer una gran celebració, li diem fer Cerignola. I el Quixot... I els castellans no, en canvi. Els castellans no saben el que és. No, no, ves el Quixot, que hi ha... Quedan mestres Cerignola de gente. I el Rubio, bueno, tots aquests que estudien el Quixot, diu, no, no, és una xusma que està haciendo mucho algarabía y todo eso, pero gente de mal vivir i tot això. Però llavors, esclar, perquè vam passar els catalans som gente de mal vivir. En canvi, en els col·loquis de Tortosa, està explicant que el gran capità està allà amb una sèrie de gent i hi ha uns castellans que diuen, estos catalanes, que no sé què, que no sé quantos, i el tio gira i diu, escolti, diu, doni'ls gràcies que si no fos per ells avui dia no tindríem què menjar, eh? O sigui, referint-se, a més hi ha una cosa que me la va dir en Pep Maioles, que veure, em va fer molta gràcia. Hi ha un moment que abans de la batalla de Cerignola exploten dos carros plens de pòlvora, foten un... i esclar, tots els espanyoles, entre cometes, però aquests espanyoles són els que al cap de 500 anys canten Cerignola, no els altres, o sigui, que eren, els que hi havia allà eren catalans, això ho tinc per segur, no? I el gran capità es giren els seus homes i els diu, no tingueu por, són les lluminàries de la victòria. O sigui que aquí ve el de les lluminàries, perquè nosaltres no tenim, aquí faré un parèntesis, tot el tema coet, rocket, penseu, rocket, roca filosa, coet... Roca, roc. No, roca és la rueca de les teixidores. Però un roc és una pedra, també. Sí, és un projectil. Sí, aquí hi ha les... tot ve d'allà mateix, però al final una roca filosa amb nosaltres és el que feien servir les dones per filar. Sí. I en italià es diu roqueta. I de roqueta ve rocket. I en francès com es diu? Roquet, seria potser en català. Nosaltres el que fa servir Jaume primer en el d'allò i fan uns fusos com roques filoses. Fa servir la paraula roca filosa. La roca filosa és la roqueta en italià i la que ha anat a parar a l'anglès a partir de... ells diuen a partir de l'italià. Llavors semblaria que els italians tinguessin una supremacia amb això. Però bueno, la paraula sí, eh? Però és que en francès com es diu coet? No ho sé. Fusé. I els fusos de les màquines de teixir és el mateix. Una vegada els has fet, els treus i els poses en una màquina per teixir a partir d'un ovillo. Aquest ovillo és un fus en català. I en francès és en fusé, però fusé és el coet també. O sigui, això... per què un coet és un fusé? Perquè la pólvora la té m'espirada? No, jo vull que quedi això clar, després ja hi arribarem. O sigui, vull fer aquest parèntesis, roqueta, roca filosa, fusé, ja hi arribarem, no? Perquè passarem per la conquesta de València de Jaume I, que va fer als seus soldats uns fusos com els que fan les dones de filar, com roques filoses de les dones. Va fer preparar, i això és el que semblaria que podien ser coets, perquè la paraula que es fa servir per definir coets a partir de Jaume I, tot Déu fa servir la paraula roques filoses, roqueta, fusé, i doncs el que van fer el que va fer Jaume I podien ser aquests coets. O sigui, aquest és un dels llocs, eh? O sigui, en el llibre dels fets hi ha la conquesta del castell de Museros, que és una de les portes de València, que va fer això i ho explica. Llavors, en català no es veu massa clar que siguin coets, no? Però és que em vaig agafar la versió en llatí. La versió en llatí, de fet, està traduïda... Coet també pot tenir relació amb cua. No, coet no és que tinc, és que té, ve de cua, eh? Vull dir, perquè per estabilitzar un coet se li posava una cua, perquè si no tu li poses un coet sense cua i llavors el primer estabilitzador va ser la paieta, no? La palla que porta el d'allò. I això com se justifica en castellà? Eh? No, colete. Colete. No, evidentment és català, no? És una altra cosa que tenim que ve del català, evidentment. Bueno, la pega és que ells, els italians, tenen jocs artificials des de fa molt de temps. Els anglesos diuen que agafen la paraula roqueta i fan el rocket. És que jo, és curiosíssim, això amb l'origen de les paraules. Jo un dia estava en un rocking chair, en anglès, rocking chair, eh? És el d'allò
per balancejar un balancí, en anglès és a rocking chair. I ostres, dic, a rocket, i que han agafat del rocking chair la paraula per dir el moviment, el coet quan puja va fent així, saps? Es va balancejant d'un costat a l'altre. Dic, com que fa aquest d'allò, li hem posat aquest nom. I no, és al revés. És en el rocking chair, es descriu el moviment del coet. O sigui, rocking chair ve del rocket i de la roqueta italiana. Ho he vist en llibres etimològics italians i té la seva... O sigui, va ser abans el rocket, que és del segle XIII escaig, que no pas el nom que li hem donat al rocking chair. Rocking chair ve de rocket, eh? És curiós una cosa. Com t'estàvem? Aviam, esclar, nosaltres en català no tenim res que parli de festes amb coets. Festes amb coets no en tenim. Ara, festes amb lluminàries en tenim així. Llavors, si el senyor gran capitan, quan els hi vol descriure dos carros fotent un esclafit valencià de mil pares de cojones, els diu que allò són les lluminàries, vol dir que hi ha lluminàries que són com coets. I estat, em vaig agafar un llibre de Jaume II, però fins al segle XVII no vaig poder provar que la paraula lluminària, avui dia la paraula lluminària no sabeu què és una cistella de ferro que es posava en els carrers abans on hi havia els llums ara de gas i tot això, es van fer en les cantonades de les cases i tot això, es posava una cistella de ferro amb uns braços així, s'hi fotien unes teies a dintre i s'encenien. I això és una lluminària, perquè feia llum. La muralla de Tossa l'hi vista. Sí, bueno, això existeix i avui dia és l'única excepció que té. Jo el que dic és que hi ha moments de la història de Catalunya que una lluminària, a part de ser això, també és una lluminària feta amb coets. I llavors és que hi ha les festes de lluminàries, o sigui, les festes de lluminàries acollonants, n'hi ha per tot arreu. Jaume II, quan les princeses es casen setmana a Sicília, abans de les vísperes sicilianes, tot allò que passem a controlar Sicília, la princesa se'n va, festa de lluminàries, hem comprat tant, i vaig sumar tot el que es gastava el rei Jaume II per la festa de lluminàries, i era acollonant. O sigui, és clar, costa, ho vaig mirar i era el sou d'un conseller de palau d'un any, i s'ho gastava en un dia. Tu creus que les teies... Dic, home, és que potser no tenien les gàbies de ferro i va haver de posar totes les gàbies de ferro per tota la ciutat, i esclar, això sí que valia diners, però les teies no valien una merdeta, entens? O sigui que, però aquí ja tinc el dubte raonable de que la festa de lluminàries, a part de les lluminàries de teies enceses, també és lluminàries de pólvores, i això és 1310 escaig, quan la princesa es casa i se'n va a Sicília. Hi ha la tradició, no? Hi ha tradició d'explosió a tota la costa mediterrània, no? Sí, però és que no ha quedat la paraula lluminària com a... Ja t'entenc, però vull dir que ens queda aquest fet que se celebra, no? Se celebra... Sí, però jo el que busco és documents. El nom és sospitós. La Patum, sí, Patum, Patapum. Bueno, no, però vull dir que... I tots són lluminàries a la Patum, perquè s'encén tota la plaça. I els monis que van a foc, no? Això és del Mediterrani, tant la Patum com els dimonis, com les falles, com la crema... Bueno, sempre hem jugat molt amb el foc, però clar, en aquest cas de la Patum amb pólvora i amb soroll. A mi em van contractar els diables de Vilafranca a través del Carrera, que és amic d'en Jordi, els que se'n van anar al Tíbet i tot aquell rotllo. Me'l vaig trobar quan estava fent-me fotocopiar aquests llibres de les festes valencianes on te vaig trobar això de les lluminàries. Diu, escolta, ens hauries de venir perquè la comunitat europea ens vol treure els diables de les festes perquè hi hem de demostrar que és una cosa que té molts anys i tal, tota la informació que tinguis de la pólvora, si ens poguessis fer la conferència. I sí, és un amic d'en Jordi, i vaig anar-hi, i quan arriba, diu, cuidado, que hi ha uns blavers allà, tu, vés amb cuidado amb aquells dos que són blavers. No, escolta. I em van mirar d'una manera molt, molt estranya, saps? Vull dir, aquestes dues persones, no diré els noms, tant és, vull dir, però... I tenia un llibre sobre la pólvora impressionant, un d'ells, perquè és el que ha fet... A veure, si algú, a part dels xinesos, té a veure amb la pólvora, són els valencians. Vull dir, és que això... I a més, en Jordi m'ho va explicar. Diu, escolta, això que dius de la pólvora, potser tens raó, perquè, mira, el cura de los palacios, me'n vaig una miqueta, és dintre el tema de la pólvora, el cura de los palacios és el que fa la biografia dels reis catòlics, i quan està explicant el setge de Màlaga, que va ser el cap de pont que va fer Ferran el Catòlic per entrar a Granada,
li va tallar l'accés al mar. Granada, el Muñécar, tota la costa de Màlaga, va començar tallant-li el mar, i quan va deixar de poder-se subministrar al nord d'Àfrica perquè li havia tallat tota la costa, i això va ser el setge de Màlaga. Dice, estaban en pleno sitio de Málaga y quedóse el real sin pólvora, y mandó el rey católico a 3 galeras a Valencia por pólvora. Tu saps que Màlaga està al costat de Cádiz? Per què van a buscar la pólvora a València? Perquè a Cádiz no hi havia pólvora. És una cosa tan evident. I al cap d'uns quants anys he trobat un altre llibre en Llaurador que va enviar 3 galeres a València i 2 galeres a Barcelona. O sigui que els llocs on hi havia pólvora era València i Barcelona. Deixa'm fer-te una pregunta, sí, digues. Fa temps que estic pensant-ho ara, això. Hi ha només un sol tipus de pólvora, o hi ha diferents tipus de pólvora? No, hi ha tota una graduació de flagrant a l'explosiva. I és, o sigui, tots els nivells. Podria ser que fos un invent múltiple, que no s'inventés en un lloc i es transportés, sinó que es n'és... Segur, has fet, m'agrada que anés aquesta pregunta. És així, o sigui, hi ha els xinesos coneixien una pólvora que no era explosiva. La versió explosiva d'aquesta pólvora possiblement va venir anys més tard, i ells la feien servir en forma de coets. I això em porta a l'altra pregunta, i és, tot l'ús que se n'ha fet ha sigut militar, o hi ha altres usos? Bueno, el que et puc assegurar que les lluminàries de Jaume II del 1310 eren coets, i això faltava l'altra meitat de l'explicació, perquè he trigat uns quants anys a arribar-hi. Hi ha dos historiadors, us poso un antecedent, hi ha dos historiadors de les guerres d'Itàlia. Els articles de les guerres d'Itàlia de la Wikipedia els he fet pràcticament tots jo, alguns me'ls han esborrat. Hi ha el senyor de Cominges, que està emparentat amb els Amboise, que està emparentat amb el lloc on va morir en Leonardo da Vinci. O sigui, és que aquí tot lliga... Tot va per allà. Sí, els Amboise, a més, tenen la bandera catalana. Sí, els Amboise tenen la bandera aquesta. Vull dir, és que és... El senyor d'Amboise és un senyor que el rei Lluís XI, o de, no sé si és Lluís XI o Lluís XII, comença la conquesta d'Itàlia, comença conquerint la Lombardia i acaba conquerint Nàpols amb la Isabel d'Aragó i, bueno, quan arriben a Milà, en la cort hi ha Leonardo da Vinci, han de fugir cap a Pàdova perquè els francesos arriben i els hi foten les mil i una. No deixen Itàlia fins a la batalla de Pavia, perquè Nàpols sí que els guanyem el 1506, però la Lombardia segueix sent francesa. O sigui, els fotem fora de Nàpols, que aquí hi ha una miqueta de joc de Ferran el Catòlic. Has de tenir en compte que el 1493 nosaltres signem a Barcelona, Ferran el Catòlic i Isabel la Catòlica signen amb el rei de França que els hi torni el Rosselló, la Cerdanya i el Conflent. Saps que això a França, però els hi havien deixat com a penyora per els diners per la guerra contra la Generalitat, saps? Aquesta guerra va fer falta de diners i Joan II i Ferran el Catòlic es van empenyorar tota la Catalunya Nord. Això els hi torna el 1493 i signa Ferran el Catòlic i pots anar a Itàlia i conquerir tota Itàlia. I els francesos comencen precisament amb el senyor d'Amboise, que és el gran mariscal de França, que comencen a envair, doncs, des de la Lombardia, assalten els estats pontificis perquè són del papa i tal, van fent aquest sí, aquest no, aquest me'l foto, aquest no me'l foto i tal, i arribaven a Itàlia, a Nàpols, que era el gran nucli. Però esclar, què hi havia a Nàpols? Des del 1431 hi havia la Casa d'Aragó. El magnànim havia conquerit Nàpols el 1431, i aquí venen la pólvora un altre cop. El Llaurador em troba, diu, escolta, diu, el magnànim carrega a Barcelona 200 milia magranes de pólvora de coure. O sigui que l'himno espanyol, la marxa de granaderos, és la marxa de granaderos perquè és el cuerpo más mortífero de l'ejército espanyol. Són els que tiren granades de mano, de diferents mides. Quan aquest ejército de granaderos el tenen amb en Navarro, que és el gran enginyer de pólvora espanyol de Carles V, això és meitat del segle XVI. Nosaltres el 1431 teníem 200 magranes de pólvora per conquerir Nàpols. O sigui que la granada, el seu equivalent en català seria magrana, sí. I és molt anterior. 100 anys anterior.
Vull dir, teníem la tecnologia de... Per tant, podem dir que les primeres magranes o granades... Eren catalanes. Bueno, la primera referència... A veure, això és un descobriment teu, oi? No, és del Llaurador. El Llaurador. Això ho va descobrir el Llaurador, precisament en el llibre Elegantiarum, que ja us en parlaré perquè és un... Aviam. Perquè no es té constància d'això a nivell militar, de que els primers... No. Sí, aviam, sí. Jo això li he dit a l'Hernández, tu, que ho posi, no? La seva història de militar de Catalunya, això no hi és... És que fa gràcia perquè tot això contrasta molt amb aquesta imatge que tenim dels catalans, que eren uns santets, no? Els catalans sempre tenim aquesta aureola de santets, i resulta que el Mediterrani, si el vam dominar, era perquè teníem un exèrcit molt poderós que probablement després va passar a Amèrica, i que si vols també podem parlar de la descoberta d'Amèrica. Sí, però vull acabar això de les magranes del Liber Elegantiarum. A veure, m'he deixat alguna cosa o no? Bueno, que el magnànim va conquerir Nàpols amb això, i llavors Ferran el Catòlic volia Nàpols, però no podia anar amb els seus cosins, amb en Ferran, el fill bastard, i l'Alfons, els descendents de, eren cosins germans bastards, però cosins germans seus. Ferran el Catòlic, ja saps que li diuen al Maquiavel està inspirat en Ferran el Catòlic, fot una maniobra collonant, deixa que els francesos conquereixin la Itàlia dels seus cosins, el regne de Nàpols dels seus cosins, i després, així que l'acaben de conquerir, fot el gran capità a conquerir en els francesos, a fotre fora els francesos, però no a posar els seus cosins, a quedar-s'ho per la corona d'Aragó. És una maniobra per no ser, no fer una... I això és una visió meva, eh? Però és que qui prodest, tu fa servir el cuit prodes dels romans, i en el cuit prodes de Nàpols, francesos, el senyor aquest de... com es diu? Ai, és que se me'n va el nom, cony, els dels tres barrocs del nord de França, del costat del... on te va morir en Leonardo da Vinci? L'Amboise. El senyor d'Amboise, que conquereix Nàpols, que... hi ha la Isabel d'Aragó, aquella que podria ser la de Gioconda, i tot això està al mig d'aquest mogollon, vull dir, i és perquè deixa que els francesos conquereixin Nàpols per després fotre fora els francesos. Ja et dic, hi ha dos historiadors, un és el Comínges per la part francesa, i el Comínges el tradueix un tio que és un inquisidor de l'època de Felip V, i el 1713 tradueix els llibres del Comínges. Bueno, d'aquí és on te volia anar abans, i si no hi arribo després no me'n recordaré. El Comínges tradueix els 18 volums de les guerres d'Itàlia i diu, i me'n vaig anar cap a Itàlia perquè a Venècia, diu, és coneguda per els seus focs artificials. Però, no, és que no diu focs artificials, és clar, aquí és on està el secret de la qüestió. Diu, Venècia és conegut per les seves festes de lluminàries del Redentor el mes d'agost i tal, i es dona gust veure-ho quan volen les lluminàries per els aires, per sobre del d'allò, sí, les lluminàries, aquestes cistelles de ferro, que és l'excepció que tenim a Catalunya avui dia, i que per tant no han tingut mai coets, i resulta que aquest tio que és el Vitriano, un nom així, l'inquisidor que tradueix del francès al castellà les històries del Comínges, diu que va anar a les festes de lluminàries de Venècia, conegudes les festes del Redentore, conegudes en el món entero, i que vuelan per los aires sobre les aguas i tot això, és lluminàries en el sentit, i això no ho sabem fins 1713, però és que les lluminàries de la victòria del gran capità, les lluminàries de Jaume II el 1310, tenim lluminàries que són coets i no ho sabem. Cada celebració que es feia on fos hi havia festes de lluminàries. Llavors que les festes eren agafar unes telles i que hi eren a més, no dic que no hi fossin, però no solament les telles enceses, sinó les lluminàries. O sigui que en el fons, lluminària, algú m'ha d'acceptar a nivell tancat que lluminària en català als segles 13, 14, 15 eren coets. És una sobrecàrrega d'un nom. S'utilitza un nom per més d'una cosa, queda sobrecarregat i després queda diluït perquè no... Sí, però hi ha l'art de tro, sí, i el trabuc, sí. No, està clar, i l'espingarda. Està clar. Són màquines de la... Bé, ja et dic, és que tenia aquest nom, em sembla que es deia Ars Tormentària, de torment, és que tot el... però l'Ars Tormentària dels romans era de cordes. I de tormenta, perquè si són trons... No, però la tormentària ja venia de l'època dels romans, que jo sàpiga que no hi havia, però no dic que no hi fos, però
el que és bo és que tots aquests, clar, si anem en flamenco estaríem a la prop de l'època d'ús de la pólvora. Però el que et dic és que agafen els noms de l'artilleria, era tot lo referent a catapultes i espingardes i trabucs i coses dels de cordes i fustes. I quan això substitueix per la pólvora, l'artilleria avui dia ja passa a ser, cosa. Passa a ser la de pólvora, però no ho era abans. L'artilleria té el significat d'armes clàssiques. Escolta, Manel, llavors tu creus que la conquesta de Granada La conquesta de Granada es va fer amb armes catalanes, amb pólvora catalana, total. Llavors els sarraïns, malgrat que poguessin conèixer la pólvora, no en feien aquest ús que tu dius que els els catalans. Ells en tenien, el que no tenien els sarraïns, mira, és que a més, del meu article sobre la pólvora, publicat a Istocat, em truca el Carles Camp, un dia, escolta, hi ha un nano que ens ha fet un comentari en el teu article de la pólvora, collonant. Diu, hi ha un llibre que han tret els sarraïns van trobar a Argèlia uns manuscrits dels sarraïns que havien fugit en la conquesta de Mallorca per Jaume I, van fugir cap al Alger. És una, això ho feia el pirata amic d'en Franco, tu saps, com es deia, el Marc Ordinas, la connexió aquesta Alger-Palma és una cosa, la connexió directa, està molt a prop, fins i tot amb la llengua, i els jueus fugits, uns van fugir per baix, els altres van fugir per dalt, uns van anar a Turquia i uns van anar a Oran. I a Oran al segle XIX es parlava català, no, es parlava lingua franca, que és una lingua franca, això és un altre d'allò, però només per dir-te que aquest recorregut va al desert d'Alger. Es troben aquests manuscrits, que són de l'època de Jaume I, i amb les peles del Golf Pèrsic, algun d'aquests emirats l'ha fet traduir, i com que parlaven de Ab Majorca, van venir a Mallorca i els hi van explicar i el van traduir al català, i aquest llibre me l'he comprat jo, perquè com ho ha dit aquest tio. Llavors resulta que allò que us he explicat que el Saladí va entrar en el Carc de los Caballeros de Palestina, allò és on estaven els templers, que és impressionant, i aquella fortalesa templària, sí. Sí, templària, en aquell moment em sembla que eren templers i hospitalers, tots dos junts, perquè fotien pinya els cristians. Jo sempre trobo que s'assembla molt a la de Vallver, que és així, també un castell molt rodó, també templer. Sí, però els trobo clavats. Bueno, els catalans tenim a veure molt amb a Mallorca també, no? A Mallorca, aquest, sí. Sí, castell de Vallver. Encara hi va el Juan Carlitos i su hijo Felipito. Quan van a Mallorca van allà. No, el de Vallver és un que hi ha de la muntanya que és rodó. Sí, que és rodó. Bueno, tots aquests, aviam, els templers i els hospitalers i tot això tenen una relació amb Catalunya. Hi ha la tira de mestres que són nostres, i per això he fet aquesta traducció del, com es diu, Obsidionis Rodie. L'Obsidionis Rodie està íntegrament, el senyor del Liber Elegantiarum, el senyor Esteve, va agafar, que deia, el 50% del seu llibre són frases del setge de Rodes fet per un cavaller de hospitalari el 1444, quan els turcs estaven assetjant Rodes, el primer setge, el segon setge, i l'últim setge té molt a veure amb Magallanes, perquè els griegos de Rodes no eren griegos de Rodes, sinó que eren catalans de Rodes. Rodes és roses, saps? Bé, però tot això té a veure amb que en els setges de Rodes ja es feia servir pólvora també. I si no es feia servir pólvora, es feia servir foc grec, entens? Però a l'any 1000, en la primera creuada, els creuats ja expliquen l'ús d'unes magranes que no eren de pólvora, sinó que les posaven per sobre l'aigua i corrien cap als barcos. Que pots comptar si dius que Rodes ja la substituïen, ja la feien passar per grega, quan és Roses, pots comptar que el foc grec aquest no fos foc català, i també ens l'han canviat per grec. Bueno, aviam, Rodes és evident. Tu tens evidències de que els grecs fessin servir aquesta mena de pólvora? Bueno, el foc grec és el que sembla més a la pólvora, el que no és explosiva, sinó que és deflagrant. I, a més, sempre ho expliquen els creuats, hi havia, les magranes dels creuats són, en comptes de ser de coure com les del Magnànim, són de ceràmica. I s'omplien amb aquest foc grec, tenia uns forats, es tiraven a sobre l'aigua i podien anar per sobre l'aigua sense apagar-se, o sigui... Eren com oli, no? Fets amb petroli. És una barreja que
un diet a la busqueta, no, no em sé la fórmula. Ah, vale. Però és un, una cosa bituminosa, pega grega amb no sé què, no sé quantos, i fan una cosa que, bueno, el famós foc grec dels, dels grecs, dels bizantins, vull dir, dels, dels romanos, dels rums, com li vulguis dir. Bueno, total, que el llibre aquest el tinc, me l'he comprat, i explica l'arribada dels rums a Mallorca. I diu, i es va veure una gran flamarada, tot el cel es va posar entre llum i pols negre, i va caure la muralla de Mallorca. O sigui que de la manera que ho explica el moro, el serrell aquest, només pot ser que no va explotar, això és el 1300, perdó, el 1228, l'altre pólvora que es fa servir a València és del 1230, però el 1208, amb la conquesta de Mallorca, ja Jaume I va fer servir una cosa que s'assemblava a la, que podia ser pólvora de flagrant. O sigui, això que feien els sapadors, que posaven unes fustes i després ho feien tirar a terra, en comptes de posar-hi foc, que havien d'esperar 10 hores a que es cremés tota l'estructura, i va fotre un esclafit valencià de pólvora de flagrant. O sigui, jo crec que allà seria el primer cas d'una deflagració de pólvora. Però tota la pólvora, en el fons, és deflagrant. Vull dir, tots hem sí, obert una piula. Sí, però una és en quant temps ho fa. Entens? Quan la tanques. Sí, si obres però una piula i treus-ho de dintre, allò no, va... No, jo t'asseguro que tu agafes la part del coet, tu li fots està tapat, tu li fots foc i no explota, perquè no té la composició adequada per explotar. L'han fet expressament perquè surti, entens? I és el que fa la propulsió, és la diferència entre la pólvora, la deflagració, tot és deflagració, d'acord? Però una és deflagració en un segon, l'altra en tres segons, no sé com dir-t'ho. I aquesta diferència de temps fa que hi hagi explosió o que no hi hagi explosió. Això seguríssim, eh? Escolta'm una cosa, sembla que hi han hagut comandes de 100.000 granades que van... 200.000. Això vol dir que hi havia una indústria. Sí, sí, totalment. Tant una indústria prèvia com posterior, és a dir, una mineria que traurà el fòsfor i el nitre i els no sé quantos, i una indústria posterior que serà el que manufacturarà, doncs, aquests productes ja d'ús directe. Tenim alguna constància d'aquestes Sí, indústries? Sí, això hi ha, aviam, hi ha un senyor que es diu Michael Scotto, Scotto és d'escocès, és un dels que els castellans diuen que va estar a l'escola de traductors de Toledo, que ara resulta que hi ha gent que diu que l'escola de traductors de Toledo no va existir. Hi va haver-hi traductors, però també en vam tenir nosaltres, de traductors. Tenim els primers traductors a Ripoll, vull dir, això és una cosa superconeguda. Llavors, tota aquesta fama de l'escola de traductors de Toledo, això, però bueno, aquest hi va estar a Toledo, el Michael Scott. I Michael Scott era un monjo escocès, arriben aquí, està per Toledo, està per allò, però al final hi ha el Federico Barbarroja, l'emperador normand de Nàpols, la seva cort, el fan anar allà perquè faci de mestre del seu fill. I aquest tio escriu un llibre que es diu De Alquimia, De Realquimia, o De Realquimia, o De Alquimia, o alguna cosa així. I hi ha un tio que ha fet el gran estudi, no me'n recordo el nom, és un anglès, tinc el seu llibre a casa, ha fet un estudi sobre el foc grec i sobre la pólvora. Diu, el primer esment del sal nitre el tenim del Michael Scotto, que diu, costa molt de trobar, està tot en llatí el llibre, el tio el tradueix a l'anglès i tal, diu, costa molt de trobar, diu, però si vas en el apotecari de Montepelusanos, l'apotecari de Montepelusanos té sal nitre, diu, però en el lloc on se n'ha trobat més, diu, in Aragonia in invenitur in quodam monte justa maris, diu, se n'ha trobat a Aragó amb una certa muntanya al costat del mar. I aquesta muntanya al costat del mar, jo penso que és... Hi ha les comes de sal nitre a Montserrat, ho saps, no? Ja, no, si sí, ho dic per aquí, entens? O sigui, n'hi poden haver-hi d'altres, però aquestes són... I aviam, hi ha una cosa curiosa, que Ferran Cortés, quan arriba a Mèxic, els hi fa buscar a tots els seus homes que busquin coves de... De sal nitre, clar. No coves de sal nitre, no. Que mirin on hi ha... Raspenats. Perquè dels excrements dels raspenats que es van acumulant quan hi entra l'aigua per l'exhibició amb l'aigua atmosfèrica, es converteix en sal nitre, que és el sal nitre que hi ha, això s'explicava sempre, en una habitació d'una masia amb una certa humitat, tu rasques la paret i allò servia, allò sal nitre, entens? És
El que passa que el salnitre n'hi ha de dos tipus, o sigui, tot es diu salnitre. Quan vam trobar el guano de Xile, que hi ha tota la costa de Xile, que està plena de merda, de les aus marines i tal, allò és el nitrat de Xile. Però el salnitre pot ser, la paraula salnitre és de nitrogen, no? O sigui, el que passa és que no sempre pot ser. Com se li deia antigament? Se li deia salnitre? Sí, sí, el salnitrum, el nom possiblement vingui de l'època, bueno, de l'època de l'alquímia, segur, se li diu salnitrum, i te'n vas al castellà i diu salitre, dice procedente del provençal o català salnitrum. Sí, perquè és que, aviam, hem de dir una cosa, i això no havia d'haver començat per aquí, perquè sempre ho explico. Aviam, el tio que sap més de totes aquestes coses és el rei de los heterodoxos españoles, que és en Menéndez y Pelayo. Menéndez y Pelayo fa la història de los heterodoxos españoles, on hi posa tots aquests que feien alquimia, tot això, eren els heterodoxes. I el tio diu, amb un company seu que va ser catedràtic de la Facultat de Química de Barcelona, fan l'alquimia medieval en Espanya, i suggereixen uns quants d'aquests que van, d'aquests que jo quan vaig estar a Madrid vaig acabar fins a mi amigo Manel, que és català però que és bona persona, oi, no pareixes català, tot aquest rotllo, no? I vaig passar 10 anys tu, i aquí vaig començar a estudiar la història de Catalunya, perquè vaig dir, els has de donar pel sac, els has d'explicar tot el que no ens volen reconèixer, hauran de reconèixer per collons. Bueno, doncs aquest amigo que és català, que és bona persona, diu, coño, és que este menen de dir Pelayo, i l'altre que no me'n recordo el nom, és un catedràtic, l'alquimia en Espanya, el títol del llibre. Es que no tienen ni puta idea. Dice, solo ponen a catalanes. Que pongan a los alquimistas españoles y no a los catalanes. Es que no n'hi havia. O sigui, en Menéndez y Pelayo explica en el pròleg, i a l'altre també explica el mateix, diu, l'alquímia medieval europea, és que sense alquímia no hi ha pólvora, i no hi ha vidre. Entens? I aquests dos personatges que són els que ho han estudiat més a fons i que no són catalans, diu, l'alquimia medieval europea lleva nombre i dos apellidos catalanes. Aquesta Catalunya inclou la Catalunya Nord, fins a Marsella, tot una zona molt àmplia on parlaven la mateixa llengua. Esclar, la pega d'aquesta època és que les obres les escrivien en llatí. I esclar, no, obres escrites en català n'hi ha poques. O les han traduït. Sí. Bueno, no, perquè el llatí era la llengua vehicle científic de l'època. Això sí, dura fins al... Newton mateix escrivia en llatí. Bueno, quan vaig començar aquesta conferència sobre el vidre, que és a base d'alquímia també, com ho és la pólvora, en Pep Maiolos diu, hosti, tu cuidado, no parlis dels alquimistes, perquè això és com lo dels l'homeopatia, saps? O sigui, es considera una miqueta mal vist, que ens diran que si ens fotem amb l'alquímia, que és coses esotèriques i aquestes conyes. I jo li dic, escolta, dic... Va en paral·lel. No, però és que és química, és l'inici de la química. No, que no hi hauria hagut la química moderna sense l'alquímia. No hi hauria hagut l'astronomia moderna sense l'astrologia. La ciència. No, és... És l'origen. Es crea una imatge. Mira, has de tenir en compte que com es diu? López Piñeiro, que és el tio que sap més de ciència medieval, és metge. I ell el que estudiava és la història de la medicina. I estudiant la història de la medicina, estudiant la història de l'astronomia, de l'astrologia, perquè tot estava lligat. El saber estava en les mateixes persones. O sigui, no pots estudiar la història de la ciència medieval de la medicina sense deslligar-la de les altres ciències. El mateix Newton va ser un gran historiador. Bueno, no, però a part... No, si volia arribar-hi, Hi ha la figura de l'home universalis, que també hi ha la dona universalis, alto, perquè sembla que l'home universalis, aquest és un masclista, hi ha, no n'he trobat masses, però quan faig la conferència, que no la tinc aquí, faig la llista de tota la gent, és clar, un d'ells, el que descolla més és en Leonardo da Vinci, però l'últim de la llista és en Newton. En Newton tenia tota una obra oculta alquimista, i la va amagar perquè al segle XVII ja passava això, que estava mal vist, però els seus deixebles van mirar tots els seus documents quan va morir tal i qual, i set anys... Estava mal vist o et pelaven? Per què? No, amb el segle XVII, XVIII ja va, en Newton, que així era... Newton, saps què va inventar en Newton? Dóna'm una moneda. Tens una moneda aquí? Jo, com a bon català, no porto un duro sobre. Bueno, el marcatge del canto de les monedes ho va inventar en Newton.
perquè des de temps immemorial els romans veuràs que les monedes no n'hi ha ni una de rodona, perquè la gent anava rascant, si hi havia una moneda d'or anaven rascant i com que el pes estava quasi igual era el 0,1% dels programes d'informàtica, i un tio amb el rounding es va fotre millorar, no? Decimal se'l fotia guanyar. Doncs amb el vello aquest, i llavors perquè no es pogués fer això, en Newton va inventar, era el jefe de la seca de Londres, li van donar aquest càrrec, era un científic, bueno, només amb les tres els tres principis de dinàmica i la llei de gravitació universal, ja tothom s'ha de treure, no poden cremar en Newton. És una... El que passa que ell, per una qüestió de prestigi, amagava la seva faceta d'alquimista, i els seus alumnes al cap de 7 anys van publicar tota l'obra alquimista de Newton. Vull dir, és que això que vaig explicar en Pep, és que no es pot deslligar, està tot lligat. Un dia podem dedicar un programa a l'alquímia catalana. No en sé tant, però jo la part de l'alquímia catalana que té a veure amb el vidre i que té a veure amb la pólvora sí que em la conec. I seria amb la lent també, les lents i tot. Sí, no, és que això és bàsic també, no? Tot va junt, eh? Això és una per cosa... Per poder veure, no? El tema de les cames... Jo vaig entrar fa 30 anys, amb que l'ampolleta era una paraula catalana, i que si no tens ampolleta no pots navegar, no pots arribar a Amèrica, no pots donar la volta al món. En Magallanes, bueno, que no eren Magallanes, sinó que eren Francesc Calvo de Rodes, Roses, el navegant de Magallanes i de l'Elcano. Era un català el que feia tota la navegació. Això ho va descobrir un oficial de la Marina Mercant i tal. Aviam, sense aquest vidre transparent, que sembla ser que el fa el Guillem Sedassé de Perpinyà, la primera fórmula de vidre transparent, no es podien fer ni lents, ni telescopis, ni ampolletes, ni tot el que ve al voltant d'això. I això li han fotut una cova a Venècia, que els grans tios... Hi ha un historiador, que és en Waters, aquest Waters té la història de la Marina dels Tudor, a l'època d'Enric VIII, bueno, els Tudors són tots el pare, el cosí, tu saps que hi ha un merder amb tot això? Això quan ho explico a la gent no s'ho sap. L'Enric VIII es va casar, ell va dir, la seva, per divorciar-se, es va casar amb Caterina d'Aragó de retruc per la mort del seu germà. La Caterina d'Aragó es veu que estava molt bona i es va casar amb el seu germà. Li va fotre una quantitat de polvos que el va pelar, com el Felipe l'Hermoso. I llavors es va casar el segon germà, va heredar el tron i va heredar la dona. Això és una cosa que no és massa conegut, No recordo com es diu el germà, però lo de menys. És que va regnar. Si més no, la història per la qual va morir. Si més no, no és coneguda la història per la qual va morir, perquè jo sabia de la història, però no. És que el feia per més... Després aquests que es morien a polvos deien que s'havien caigut el cavall. També. Perquè el Felip, l'Hermós, o vell, o vellós, o com es digués... El vell, en Belta. Potser era un vell, i no un vellós. Era jove. Jo tinc la sospita que aquests sobrenoms que es posen sempre és per cobrir una carència, i segurament l'Hermós era lleig com enviar la iaia a comprar drogues, i realment terrible, era un tio càndid i estupendo. Segurament. Jo tinc una amiga... que s'ha casat. En català, vell i vell, sí. Sí. És la mateixa paraula. És molt fàcil jugar, només has de canviar la B. Clar. I llavors s'entén que es morís d'un polvo, si tenia 90 anys. Bueno, l'Enric VIII es casa i després quan es vol separar, per casar-se amb l'Anna Bolent, posa com d'allò, diu, és que jo em vaig haver de casar obligat perquè a més vaig cometre un pecat perquè em vaig casar amb la dona del meu germà. I això és pecaminós, i si hagués sigut qualsevol altre lloc li haurien deixat, això es feia, s'anul·laven els matrimonis, la rota existeix de fot mil anys. Però el que no va deixar que s'apareixin va ser Carles V. Carles V no volia que la seva tia separés, bueno, i va haver-hi la influència en el papa de l'emperador. Bueno, aquí hi ha mil interpretacions de la història, no m'hi posaré, però el que vull dir que aquest home fa la història de la Marina dels Tudor i diu que l'únic lloc on es podia fabricar el vidre per fer les ampolletes era Alexandria, Turcs i Barcelona. Clar, per això el Mediterrani se'l disputen sempre els turcs i els catalans. Sí, bueno, perquè tenen el coneixement científic. Bueno, llavors, al cap d'un temps d'haver fet aquesta conferència i tal, vaig trobar un llibre de casualitat d'un senyor que es diu Arantegui Sanz. Aquest Arantegui Sanz és un...
el fan de l'Acadèmia de la Història, i quan llegeix el discurs per entrar a l'Acadèmia de la Història, saps que fan una lectura bastant important, i explica que la pólvora espanyola, l'artilleria espanyola, es consulta tots els arxius d'Espanya, i entre ells es consulta un arxiu de Navarra, que és l'arxiu de Comptos, i tot el que hi ha a l'arxiu de Comptos, tots els documents estan escrits en una cosa que sembla català. Home, perquè... Comptos? És l'arxiu de cuentes, l'arxiu de cuentes. L'arxiu de Navarra es diu de Comptos. O dels comptes, també podria ser. Dels comptes, sí. Que hagin jugat amb això, eh? Bueno, i està tot escrit en aquesta llengua, que ara aniríem a la Huertas, en el sud-americà aquell que viu a França, que diuen, bueno, segur que la llengua que es parlava tot l'imperi romà era una llengua comuna, la llengua dels soldats, però no derivada del, no derivada del llatí. Aviam, el llatí té declinacions, cap llengua romànica té declinacions. El declí té masculí, femení, neutre, desinències particulars per als tres casos. Cap llengua romànica té màxim masculí, femení, però el neutre no existeix en cap. La sintaxis, jo vaig fer uns traductors, quan no hi havia aquests traductors de Google, jo vaig començar a traduir coses l'any, seria l'any 92, 93, feia documents per la Generalitat, i els traduíem canviant paraules d'un per l'altre, i anar canviant, si teníem un diccionari de 2.000 paraules, pràcticament traduíem tot un text, i el que quedava, llavors hi havies de passar un corrector, però tenia la mateixa estructura, l'estructura d'un text en francès, un text en italià, un text en català, un text en castellà, és la mateixa. Però en llatí no, en llatí, si s'assembla a algú, s'assembla a l'alemany. Tant amb les declinacions, foten sempre el verb al final, bueno, això ho diu l'Ives Cortés, que passa, l'Ives Cortés la caga amb una cosa, i aquí estic més d'acord amb la Huertas, perquè el Cortés diu que tot això ve de l'italià popular. L'italià popular, que era el que parlaven els romans, l'han anat estenent per tota Europa. No, això no cola. I en aquí els fills de puta dels blavers diuen, és que el valencià ja es parlava a València abans de l'arribada de saps que ho diuen això, que ja es parlava el català, sí, ja es parlava el valencià, per tant el valencià no és derivat del català. Home, amb cert punt tenen una mica de raó, perquè és aquesta llengua que és la mateixa que es parlava al ducat de Borgonya, la mateixa que es parlava a Aquitània. Jo em miro, he fet els llibres dels articles del, com es diu, el llibre del Consolat de Mar. I el Consolat de Mar es basa en els rols de l'Heron de Leonor d'Aquitània. Leonor d'Aquitània és la mare de Ricard Cor de Lleó. Ricard Cor de Lleó troba amb occità, amb occità, gascó, català, provençal, com li vulguis dir, però que en aquella època era el mateix, i per això el Mandevila, quan escriu un llibre, l'escriu en català, però l'escriu en una llengua que sembla més al català. I aquí arribo en el punt aquell que torno dels Estats Units, en una àrea molt mona, en l'avió, arriba a París, diu, no, maintenant je m'en vais chez moi, j'habite à Villeneuve-d'Amont. I el dic, ah, collons, a côté de Villeneuve-d'Aval, n'est-ce pas? Com no ho sabré? I collons, perquè si hi ha Villeneuve de Mont, hi ha Villeneuve de Val, collons. No, però això a Borgonya, el French Comté a Bèlgica, tota la és aquella meva conferència del camí dels catalans. Home, també hi ha el Baix Llobregat i no hi ha el Llobregat, eh? Hi ha lliç a l'amunt, lliç a l'avall. Amunt i avall, tu mira, que els han canviat, que l'únic gilipolla que no vol fotre el nom que li pertoca és Arenys de Munt. Arenys de Munt és D' amunt. El seu nom, en català, castís, un poble com Arenys de Munt, s'hauria de dir D' amunt, no de munt. Això és la traducció del damunt, o del damunt, amb occità, gascó, com li vulguis dir, damunt i davall, doncs nosaltres damunt i davall. I si hi ha el mar... prem sobre el davall, o sigui, Arenys de Vall, que seríem nosaltres, com que hi ha el mar, és més important el mar, no? Però hi ha Lliçà de Munt, Lliçà de Vall... Tant tu que els d'Arenys de Munt et toquen el crustó, eh? Si dius això. Però si els hi ha escrit això 50 vegades... I... Escolta, Manel, una cosa, per anar acabant ja, perquè se'ns acaba el temps, a no ser que els nostres col·laboradors vulguin dir alguna coseta. No, m'ha tocat parlar. Sí, avui ens ha tocat a tots escoltar, perquè impressionant. Manel sap tant que... Sí, no calien les preguntes. Sí. No, la pregunta. Una cosa, la descoberta de... Bueno, la conquesta d'Amèrica.
si va ser catalana, té tot el sentit de que fos ràpida, perquè disposàvem d'un armament que... Aviam, disposàvem de la pólvora. Jo aquí tinc una teoria especial i molt particular. Amb les fletxes en el tròpic, la pólvora té poc a veure. Has de tenir en compte que el que teníem en aquella època eren arcabusos. Els arcabusos els vam crear els catalans en els terços d'Itàlia. Hi havia tres piques i un arcabús. Llavors, les tres piques es clavaven com les antenes dels mòbils, en 120 graus, i l'arcabús al mig. L'arcabús trigava 5 minuts en carregar un arcabús, i mentrestant li podien dar un cavaller amb la llança, però les piques es clavaven a terra, les piques eren més llargues que les llances dels cavallers, i no podien atacar. I en canvi, quan el tio ja tenia el dedo carregat, apuntava, apujava, pam, i a 150 metres es carregava un cavaller. I a la batalla de Pavia, 3.000 arcabussers catalans es van carregar 10.000 o 12.000 cavallers francesos. Jo em compro el primer llibre d'història, diuen, no, és que aquests els espanyols van fer trampa, van fer servir arcabussos, nosaltres anàvem allà amb els cavallers, amb les armadures i les llances. Dic, bueno, s'havia acabat la guerra. És que això... S'havia acabat el sistema, ja. Sí, però has de tenir en compte que nosaltres amalgamem una cultura de guerra suïssa, perquè Suïssa és independent avui dia, però és que l'emperador Maximilià, l'avi de Carles V, va voler conquerir Suïssa, i els suïssos van inventar aquestes piques, que encara les tenen a la guàrdia suïssa del papa, que eren unes piques una miqueta més llargues que les llances dels cavallers, i sense arcabusos. Però només amb això, els cavallers que els hi va enviar en la batalla de Dornaja, 1495, l'emperador Maximilià es vol carregar els suïssos, vol carregar els cantons suïssos, els seus privilegis, i no pot amb les piques suïsses. Sí, aquí el qui la tenia més llarga era... sí, valgui, però és que nosaltres agafem aquest concepte. És un clàssic, els catalans agafem les piques dels suïssos i li posem al mig de tres piques un arcabusser. Arc ab burs. La paraula arc ab burs, jo crec, els italians diuen, ah, questo italiano, arco bugio, perquè un arco, que és un bugio, no, la culata hi ha enforat, i diuen que l'arco bugio, és una merda. Sí, l'anterior en aquest es diu arc de tro, en el moment que el diàmetre aquest de 10 centímetres passa a ser d'un centímetre, que diu, tiraven pedres de la mida d'una nou. Les pedres d'una mida de nou és l'arcabús, és el calibre de l'arcabús. Tu li fots això i en comptes de fer bumba, fa bumba, i el que fa és una sacsejada. I el burs, tant en anglès com en català, vol dir sacsejada. O sigui que un arc que en comptes de fer un tro fa una sacsejada, fins i tot els caçadors, el meu pare, els meus tiets, n'hi diuen tirada morsada, quan els hi surt una perdiu i no tenen temps de posar-se l'escobet de l'espatlla, tiren així com en Rambo, saps? I això se li diu tirada morsada. O sigui que seria... Té sentit. I què fa la morsada? Fa una sacsejada. Jo, com que vinc de la família de caçadors, sé que arc ab burs, amb una probabilitat molt més gran que l'arco bugio, que és una parida, i el hackenbusch dels alemans, tots han inventat un origen de la paraula arcabús, i arc ab burs, és que és clavat, és com el ab dio xiao, l'Adeu Xiao, tinc un article sobre l'Adeu Xiao, que hi ha el ab dio i ab burs, el de possessiu en llatí és ab, ab. Llavors, què vols dir? Que els catalans, quan arribem a Amèrica, amb aquelles armes explosives que teníem, sí, no servien allà. Per la aviam. Temperatura. Sí, no, per el temps de càrrega de cada... Mira, no podien portar cuirasses, perquè amb el clima tropical no podien portar les cuirasses. Anaven amb una cosa de cuiro màxim, i el temps de càrrega entre el que fotien un tir amb un arcabús i sortien tots els indis espaventats cap als cinc cantons. Però el primer que va fer Cortés va ser fer cavalgar els cavalls a la platja, i els indis fugien més dels cavalls que dels arcabusos. O sigui que la pólvora no és important en la nostra època, no és important. Però no tenien cavalls els indis? No. O sigui, sempre els hem vist a les pel·lícules allà, 400 anys més tard. Les pel·lícules de l'Oeste són de 1850. A l'Oeste es comença a conquerir després de la Guerra de Secessió. Fins a la Guerra de Secessió, Catalunya té tot Nova Orleans, i el Mississippi és català, i Califòrnia és catalana. I ve una nova conquesta,
Nosaltres hem tingut Califòrnia amb els Cardona el 1605-1610, en Gaspar de Portolà, que és la segona conquesta catalana de Califòrnia, és el 1770. Encara hi ha el poble de Portolà, bueno, la ciutat de Portolà. Portolà Vale, sí. 1670. És en època borbònica, però és que nosaltres ja havíem sigut en allà, ja el Nicolás de Cardona, que el vaig descobrir jo fa temps, el Nicolás de Cardona, vecino de Sevilla. Clar, tots som vecinos de Sevilla. Però tu has dit que... No, és que per anar a Amèrica s'ha d'anar a Amèrica per Canàries, i per anar a Canàries s'hi ha d'anar des de Sevilla. És que no hi ha més collons. Que probablement perquè... Sevilla era una colònia catalana. No, és que hi havia colònies catalanes, seguríssim, des de l'època de Ferran el Catòlic, perdó, de Ferran III el Sant. Ferran III el Sant és casa el seu fill, al fons de ser el savi, amb Violant, filla de Jaume I. O sigui, són consogres. I Jaume I, amb tot Ferran III el Sant no té marina per entrar per al Mississipi, diu, i Sevilla se tomó por mar. Collons, si no tenia flota, el que tenia flota era Jaume I. I hi ha tot unes encomiendes a diferents pobles. Corria del Río està tota poblada per catalans. Hi ha 3 o 4 pobles a la ribera del Guadalquivir que es tornen els catalans que havien ajudat, i això està escrit, el que passa que ho esborren i ho tapen, però és un fet. I és que això, Conill, també hi ha un poble que es diu Conill per allà. Bueno, Conill, no Conill. Bueno, que és evident que Conill Conill no ve de Conill, potser, que sí, que ve de Conill, no, sí, que sí, irònicament. Escolta'm una cosa, però abans has dit que el Cortés buscava el... No, buscava coves on hi haguessin raig penats per poder fer pólvora. Però no per utilitzar... I quan arriba a Valdivia, a Xile, ja és la riòstia, perquè allà tenen el nitrato de Xile. Però per què volia pólvora si no la utilitzaria ja? O sí que la... Home, sí, va bé tenir-la, però nosaltres, aviam, amb un arcabús, amb un ritme de tir de 5 dispars, d'un dispar cada 5 minuts, no es termines una raça, entens? O sigui, aviam, el problema és que la conquesta de l'Oest i aquest Amèrica del Nord, que no estava poblada, que només hi havia 10.000 indis, que són els que han quedat ara perquè no van matar cap indi, els americans ho fan amb ametralladores. La Whiteling, a 500 tirs per segon, anaven amb un poble indi, si heu vist El Pequeño Gran Hombre, allà es veu la realitat de la barbària dels anglosaxons amb els indis, que els van exterminar. Amb armes automàtiques es pot exterminar una població. Amb un arcabús, però si eren 900, en la guerra de conquesta de Mèxic, Cortés anava amb 900 persones, que si porta el ritme normal són 300 arcabusos, i l'altre són homes amb la resta d'armes, però vull dir, la relació és de 3 a 1. Però per això tants pocs homes que aniquilin, bueno, que dominin nacions de milions de persones, clar, on pensa? És que potser es van ajudar de la pólvora. Però clar, tu dius... La pólvora de l'època que fem la conquesta, no. No, que es carreguen, a veure, jo he viatjat per tota la costa oest dels Estats Units, tu. Vas mirant la cara, tu, veus irlandesos, suecs, no sé què, arribes al Rio Grande, tu, pum, i veus indis per tot arreu. Jo no sé si van matar tots els indis, es van tirar totes les índies, però no hi ha un extermini. No tenim armes automàtiques, és que conquerim Amèrica, el soroll del tret de l'arcabús segur que influïa. Però és que el cavalgar dels cavalls també influïa. Però és que tu ja saps... No pot ser també que hi hagi un tracte comercial, és a dir, menys agressivitat i més... No. Una conquesta més avió a nivell de... Sí, en Cortés tenia una visió de la jugada, era un polític més que militar. I va arribar... Allà s'estaven barallant tots... Els maies van desaparèixer abans que arribessin nosaltres, se'ls van carregar les altres tribus índies, la gran cultura maia apareix al cap de 200 anys al mig de la selva. Aquí el gran problema... No ens ho van carregar ni els espanyols ni els catalans, vull dir, eren les altres tribus, i ell va buscar aliar-se, a veure, tu ets enemic d'aquell, doncs mira, vens amb mi, i va lograr envair un país de 4 o 5 milions d'habitants amb els seus enemics naturals. Aquí la contradicció de tot aquest tema és que és veritat, tu arribes a Sud-amèrica i pràcticament veus tots són indis, la raça encara la trobes,
Però després ja és el pare Casaus, o com li diuen en castellà, sí, no? Com es diu sí, en castellà? Bartomeu Casaus. Aquest et diu, en Colòmbia hi havia cinc grans nacions amb milions d'indis i van ser aniquilats. Però tu vas a Colòmbia i segueixes veient indis per tot arreu. Millós, Pérez, García... Tot bueno, però que s'hagin canviat el nom no vol dir que se'ls hagi matat. És a dir, això a Xile encara passa. A Xile, els maputxos es diuen Guantelampec i es canvien el nom a Rodríguez per evitar el racisme a l'hora de treballar i a l'hora de mil coses. És a dir, una cosa és que et canvis el nom, una altra cosa és que t'aniquilin com a raça. Aleshores, qui està mentint? Està mentint el pare Casaus? No, es va matar molta gent, segur. I a veure, una cosa que va ser molt freqüent va ser un país que havia estat, unes races que havien estat aïllades de nosaltres totalment, els glòbuls blancs creen uns anticossos per cada tipus de virus que arriba. Nosaltres el virus de la grip, quan tenim la grip o d'això, dius, si et prens no sé què trigaràs 15 dies i si no t'ho prens els teus anticossos acaben vencent en aquest d'allò. Quan tu has tingut el sarampió tens els anticossos del sarampió, quan has tingut la varicel·la tens els anticossos de la varicel·la, i més o menys de pares a fills s'arriba a matar unes enfermetats perquè ja hem preparat el nostre sistema immunològic per aquestes enfermetats. Però vam arribar amb una punyetera gripe a Amèrica i els indis no estaven immunitzats i morien de grip. Vull dir, això és un fet, això és conegut, no sé quants milions en van morir i tal, i que se'n van matar d'indis els que vulguis. Collons, si ho diu en Colom diu, aquí tenim estos indios, si seran buenos cristianos si se convierten y si no seran buenos esclavos. Però en una època en què l'esclavitud era una cosa que estava a l'ordre del dia, l'esclavitud s'aboleix. Escolta, part del tractat d'Utrecht, el Felip V els hi cedeix en els anglesos l'exclusiva de portar esclaus a Amèrica. Però els barcos d'esclaus, saps aquest em sap greu dir-ho, però aquesta pel·lícula que hi ha hagut del Llibertat, saps aquesta, hi ha una pel·lícula de... Grita Libertad, o alguna cosa així? La de Spielberg, sí, em sembla que es diu simplement Llibertat perquè... O Alegria, o... Sí, bueno, que és el nom del barco. Sí. Era un barco català. Molt bèstia aquella pel·lícula, però, però el barco és català. Mare de Déu. Perquè a Arenys tenim tota una sèrie de gent, bueno, des del marquès de Comillas, que dintre de l'estat i tal, evidentment que hi havia negres. Però és que els Arenys són telemarinera, els Arenys. No, en Xifré, que aneu als porxos d'en Xifré, quan aneu a les set portes, aquell, aviam, no era un negre, però en les seves plantacions, en les seves fàbriques, va ser el tio més ric del món, tenia esclaus. En aquella època es tenien esclaus, vull dir, una cosa en Bacardí, en Partagàs, tots aquests, bueno, en Partagàs era d'Arenys, els famosos purs de Partagàs, que quan se'n van els americans es van emportar la marca Santo Domingo es fa el Partagàs de dretes i a Cuba es fa el Partagàs d'esquerres, perquè la fàbrica de Partagàs estava a Cuba. Encara hi ha dues marques per Partagàs, com va passar i moltes més marques, i els Cerdans, els puros Cerdans, bueno, la família d'aquests puros viu a Sant Pol encara, els seus descendents són catalans. Hi ha moltes marques, hi ha molts catalans. O sigui, acabo de descobrir un llibre, una col·lecció de 4 volums de 400 pàgines cada un, feta per un xilè, un tal Bayal o algo així, que hi han centenars d'empresaris catalans que van anar al segle XIX a Xile i a tots els països de Sud-amèrica. Vull dir, n'hi han així, vull dir, i al segle XIX hi havia esclaus encara. O sigui, que dir que els catalans no van tractar amb els esclaus és una cosa, és com els tractis. Si els tractes com els de, com es diu allò, de lo que el Pinto se llevó, que eren molt amics, o dels altres que els poden anar, del tio del el Conte Quinte de Raïces, no? Vull dir que... Bueno, què us sembla si ho deixem avui aquí? Ja portem una hora i mitja de conversa, i el que sí que m'agradaria és demanar al Manel que un altre dia vingui a tractar un altre tema, perquè temes entens que podem omplir una enciclopèdia amb tu, i també els nostres col·laboradors també, que
Ara sí, ja, que vinguin a escoltar. Venim tots a escoltar perquè, i a prendre notes. No, és que s'avança, vas a fer-li la pregunta i ella hi va abans. Sí, sí. Val. Estàs pensant, jo crec que té telepatia, penses alguna cosa i llavors immediatament la... Jo per cop faré una preparació extra del tema, perquè a mi m'enganxi una altra vegada. No, les dues preguntes que has fet eren molt interessants. Tu veus que jo vaig prenent notes de tot. Ah, perquè jo vaig... És un alumne aplicat, i pren notes de... No, el que passa, tinc mala memòria, llavors ho he d'anar apuntant. No, bueno, jo són coses... volia acabar aquesta conferència dels diables de Vilafranca. La persona que tenia aquest llibre, un llibre de la pobra amb la tira de coses, li vaig dir que, escolta, me podria usted vender el libro este? Dice, mire, pum, dice, aquí somos 8 autores, escribe una carta, un mail a cada uno de ellos y si todos aceptan que le venda el libro, se lo venderé. Mare de Déu. El que no me'l volia vendre, ja, ja, ja. Perquè en la meva conferència allà es va aixecar gent, perquè és clar, era la pólvora en les festes, la pólvora catalana a la festa i a les guerres. És clar, la part guerres, era una miqueta, però bueno, jo he explicat tot això i l'únic que vaig fer va ser posar totes les frases llatines del llibre dels fets en llatí, que em vaig comprar, em va costar molt tenir-lo, però el tinc. I hi ha un moment que en l'entrada cap a València diu, hi van arribar el bisbe de Montepelusanos, que és on hi havia Sant Nitre, vull dir, on un senyor 300 anys abans, o no, 100 anys abans, diu que allà hi havia Sant Nitre, el Michael Scotto, que deu ser Montpeller, no? Montpeller, sí, Montepelusanos, perquè era terra de... era on va néixer Jaume I, el senyor de Montpeller. I el ratpenat de l'escut de València deu fer referència a això. En aquí jo em pensava que ho era, però potser no ho és. En aquí, si no n'he vera, ho ben trobat. Jo vaig dir-ho i em van dir que no tenia res a veure. En aquí ho vaig començar amb aquesta idea, però no la tinc... Jo ja, quan una cosa no la puc demostrar a fons, no... Llavors, perquè tens tantes que pots demostrar a fons que estàs... Bueno, no, a veure, el de la lluminària, fins que no em vaig trobar que el senyor inquisidor de 1713 de Felip V diu les festes de luminàries con las luminàries volando por los aires, i aquell dia vaig dir, aquella intuïció meva està provada per el Vitrian, inquisidor de Felip V. Bueno, ja veus, ja no sé on estava anant. La conferència aquesta, el llibre, no? Ah, sí, exacte. Bueno, no em volia vendre el llibre i acaba i vaig posar aquesta part, no? Que aquesta frase és molt important, tant en Montaigne, en Dante i en Petrarca parlen de les bombardes i parlen de la pólvora i parlen de l'arma del diablo, perquè el diable, l'infernum i l'arte diabòlica, o sigui, el matar, el que diuen els historiadors francesos de Pavia, que van anar amb arts malèfiques a matar els seus cavallers, que ells anaven amb el pit descobert i nosaltres els vam anar i els vam matar amb pólvora. I aquesta frase que arriba el bisbe de Montepelusanos, i portaven quod terribilim instrumentum, aquest quod terribilim instrumentum que està en el llibre dels fets, que portava el d'allò de Montepelusanos, només pot ser una cosa de pólvora, perquè és la paraula, el terribilim instrumentum no era una catapulta, no era un d'allò, era una cosa especial. I hi ha un moment que el llibre dels fets escriu, i vaig fer 500 files, i les vaig fer tirar per sobre dels murs de la ciutat. Sabeu quan fan les torres de quart i el mur de la ciutat de València? Un promig de 10 a 12 metres, 15 metres en certs llocs. Tu saps el que és? Que una persona agafi una entorxa, aquestes faules, una faila, i la puguis tirar per sobre del... Diu, i caien a dintre de la ciutat i feien fugir tothom de por. Una faila que acaba dintre de la ciutat no fa fugir tots, que van fotre fora del setge en aquí es va guanyar València amb aquestes 500 failes. Jo dic que aquestes 500 failes és que és molt bo, perquè el primer historiador del segle XVI, el 1550, quan explica això, en comptes de failes diu, va fer fabricar 500 coets. O sigui que 150 anys més tard, l'historiador que explica aquest fet diu que va fer fabricar 150 coets. En el d'allò porten el terribilim instrumentum i a sobre fa fabricar 500 failes que poden tirar per sobre d'una paret
de 12 metres i caure dintre fent un gran espant en, el, en, el, en els d'allò, això, en Sancho, aquests dos que van fer aquestes conferències, aquests, van llegir aquests papers en, el, en la IAA, estan amb, amb el mateix que jo, que aquestes coses eren coets. O sigui, i la manera de preparar-los fan servir la paraula roca filosa, que és la que fan servir a tots els països per definir un fus, una roqueta, eh? Perquè els coets tenien forma de roca filosa, del que tenen la dona quan fila, eh? Vull dir que és, tot està lligat. Bueno, tot el que acaba la conferència em ve aquest, aquest tio em diu, escolta, diu, què vols que et posi la dedicatòria? Em va regalar el llibre, diu, che, has fotut una conferència, a veure què va dir, molt acadèmica. I aquí no s'acaba tot, perquè ve l'altra persona en castellà i dice, ha hecho usted una conferència acadèmica. Vam sopar junts i era el comandant de la Guàrdia Civil de València. I ell era el director del Museu de Militar de València, el tio que... I vaig preguntar a un amic meu, diu, este de coronel retirado per arribar a Cerdana... O sigui, que vaig tenir dos tios que van dir que la meva conferència havia sigut... I llàstima que no la tinc gravada, perquè em va... Bueno, ara ja la tens gravada. Sí. Bueno, home, ho he dit de l'altre final, però... No, ja està tot gravat, ja. I he portat més coses de les... Ara el tanto que la sentirà el Zoido i ja, millor... Anem tots a la presó. Esto es violencia. Esto es violencia y terrorismo. Bueno, amb el temps, amb el temps, amb una web bladera, vaig trobar una cosa que diuen, sí, però che, collons, perquè els valencians aquí, tal i qual... I hi ha la Bíblia Parva, que parla de la primera bombarda i és de 1310. Hi ha un bisbe que es diu Pasqual, que és fet presoner per el rei de Granada, i quan està a Granada explica que veien servir una bombarda i tal i qual, i tot aquest escrit de la Bíblia Parva, que parla de la bombarda que fotia tal qual, és del 1310. O sigui que seria la menció d'una bombarda més antiga de la història coneguda. O sigui que vam ser molt creatius en un tema de guerra i els catalans d'alguna manera vam inventar, almenys vam fer avançar l'art de la guerra a Europa, això està clar. Sí, sí, no, no, i paral·lelament amb els sarraïns, vull dir, perquè hi ha el setge d'Algeciras, que els sarraïns tenen pólvora també, i ho explica a l'història castellana de l'època, no? Vull dir, el que passa és que nosaltres fem un cert ús de la pólvora que els altres no l'havien sabut fer, vull dir, hi ha un toma i daca. Teníem millors alquimistes, potser. No, teníem alquimistes perquè si no no hauríem pogut fer pólvora. Això és evident. I ja et dic, hi ha personalitats castellanes que diuen que els alquimistes medievals són catalans. I, bueno, a més a més, hi ha llistat, tu te'n vas a la història... Per noms, potser, no? No, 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 ho són. És superconegut, eh? Només t'has de comprar la història de les heterodoxes espanyoles i l'alquimia en Espanya. El proper programa sobre l'alquimia catalana amb el Manel Capdevila. No, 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 moltes gràcies a tots i fins al proper programa. Gràcies. Gràcies.